Com perdre la por, treballar amb seguretat i veure com funciona la instal·lació elèctrica de casa. Aquest és l'objectiu del taller de reparació domèstica que s'ha celebrat a l'Espai Repara, situat a la deixalleria de Viladecans. El taller que hem programat pel dia d'avui és sobre electricitat domèstica bàsica i pretén que la ciutadania sigui una mica més lliure i pugui reparar petites coses a casa, és a dir, si tens un endoll que no funciona, si tens la planxa que no va bé, si aquestes coses que a vegades un tècnic si bé et cobra més pel desplaçament que per la reparació. Els assistents han pogut practicar amb diverses eines, així com resoldre els seus dubtes, a una activitat on es combinava teoria i pràctica. Eh, comentant tanto con diapositivas como con ejemplos, cables, para que la gente pueda ver, incluso con unidades de medida, mmm... ...para un tema más directo, para que tú puedas coger... ...y puedas ver cómo funciona, ver si realmente hay corriente... ...no hay corriente, todo desde un punto de vista seguro, obviamente. Les properes activitats de l'Espai Repara... ...es poden consultar a la web www.millorcanou.cat... ...o a la pàgina de Facebook Viladacant Repara.